libres, diversas, somos manada feminista, hacia la huelga, valientes, libres, diversas, somos manada feminista, y esta es nuestra huelga. Calian, burruquera, tres Calian, Betty J. Calian, Milla Camargue, libretas, y Sarate, ni Neji le jade, ni Neji le raitale, tenga que raitale, burruca de sales, cales, cales, es que lo que sale, cales, cales. Fortaleza de luchar en hermandad, esa grandeza que no es otra cosa que esa fuerza que me impulsa y me llama a caminar. Juntas es la única opción en esta guerra intensa. Si se normaliza la violencia patriarcal, todo defensa se convierte en nuestra forma de luchar. Y mi agenda siempre mala, no es casualidad. Y patriarca y silencio, esto es el mundo de verdad. No se perdó la batalla, juntes som mitjans, que semblen ser de color. Pel que fa als drets de responsabilitats compartides. Quan en tot tipus d'estructures familiars o col·lectives es practiqui realment la corresponsabilitat en les tasques domèstiques, en la cura d'infants, de la gent gran, malalta o amb necessitats d'ajut específic, llavors començarem a tenir relacions no jerarquitzades, no competitives, sinó constructives i tendres. Per això no ens aturarem. Pel que fa als drets d'educació, quan totes les escoles, les famílies, els mitjans de comunicació i a totes les institucions es posi en pràctica una educació feminista, una coeducació que erradiqui la tradicional violència masclista, que prioritzi els valors socials de cura i solidaritat per unes relacions de progrés, creativitat i gaudi, llavors començarem a generar una nova cultura. Per això no ens aturarem. Subidón, no me seas varón, todo tu día de trabajo al sillón. Tu compañera ya está cansada de hacerte la cama y limpiar tus cagadas. La verdadera evolución, fregar el baño y barrer el salón. Cuida tu muchas mujeres revueltas. ¡Vamos, Maika! ¡Vamos, Lolis! Venga, molt bé, noia. Pel que fa als drets sexuals i reproductius. Quan els drets sexuals i reproductius estiguin assegurats, respectats i lliurats a la llibertat de cadascú. Quan la maternitat no sigui obligatòria i la sexualitat no sigui ni un tabú ni un pecat, sinó un plaer triat sense obligació ni privilegi. Llavors, començarem a entrar en un món on la sensibilitat, els afectes i les relacions seran un goig i no un domini, ni una explotació o una discriminació. I llavors encara millorarem i no ens aturarem. Molt bé.
Vamos, Leo, que te quedes sin música. Molt bé, molt bé. Molt bé, vine cap aquí. Vine cap... Pel que fa als drets de viure sense violències. Quan s'acabi la por de morir en mans d'un altre, quan s'acabi la violència estructural, el domini, el sotmetiment, quan la vida digna no sigui ja un dret a reclamar a institucions indiferents i que tanmateix no es representen la ciutadania, llavors començarem a crear i a practicar aquesta altra vida que sabem possible, justa, solidària, necessària i urgent. I és per això que no ens aturarem. Molt bé. Fortaleza de luchar en hermandad. Soy grandeza, que no es otra cosa que esa fuerza que me impulsa y me llama a caminar. Juntas es la única opción en esta guerra inmensa. Se convierte en nuestra forma de luchar. ¡Vamos, Marga! ¡Vamos, Carmencita! ¡Vamos! Resistimos la barbarie. Lo que digan las mujeres, estamos en huelga. Després de tants anys de lluita, allò que ens uneix definitivament és la voluntat d'erradicar la violència estructural i sistèmica contra nosaltres, contra els cossos dissidents en tots els àmbits i sectors. Però mentre ens alliberem de culpes i de pressions, avançarem juntes i comunitàriament cada vegada amb més força. Després de tant de temps, hem comprovat la nostra capacitat de resposta enfront als conflictes que mai serà la guerra, la supremacia, la colonització o l'explotació d'un altre. No, perquè haurem sortit d'aquesta barbària patriarcal i capitalista que obscenament ens pretén governar i sotmetre avui. Ja mai més serà possible tornar enrere, com encara voldrien alguns. Per tot això, per aconseguir els nostres drets avui, per la millora del demà i perquè quedi clar el que volem i el per què lluitem i lluitarem, cridem a la vaga feminista del dia 8 de març. Molt bé!